Els altres temes d'actualitat tenen aquests titulars. Un doc argentí mossega un noi de 13 anys al barri de Sant Daniel de Girona i els amos es plantegen fer matar el gos. La família d'un jove de 13 anys a Girona han denunciat als Mossos d'Esquadra l'atac d'un gos que va patir el noi aquest cap de setmana quan tornava a casa. El gos, un doc argentí, li va mossegar el braç després d'escapar-se de l'amo que el tenia lligat però sense morrió. Els amos es plantegen fer matar l'animal. Segons ha explicat Didac Pérez, de 13 anys i veí de Girona, dissabte al vespre tornava cap a casa a peu per la carretera de Sant Daniel, quan ja havia passat per davant de l'amo de l'animal, que era a la vorera i el tenia lligat però sense morrió. El gos se li va llançar sobre per l'esquena i el va mossegar el braç, sense ocasionar-li ferides greus. Vaig passar pel cantó perquè passen cotxes i jo vaig passar tranquil·lament perquè quan passo no m'ha dit res aquest gos i és estrany que m'hagi saltat per darrere. Els familiars del noi han denunciat el fet als Mossos d'Esquadra. L'animal en qüestió és un doc argentí com el que es pot veure en aquestes imatges. Té 2 anys i encara que segons els seus amos es tracta d'un animal pacífic que només va voler jugar, el doc argentí està considerat com un gos perillós. Els amos ara es plantegen fer-lo matar per estalviar-se problemes i admeten que en una ocasió ja havia tirat per terra una persona i s'havia barallat fortament amb un altre gos. És tot per avui dilluns. Sabrem ara quin temps farà les pròximes hores al territori de les comarques de Girona. Després podran veure l'espai i el medi ambient. Tornem demà a les 2. Bon dia.